Dos gremis artístics, l'Associació d'Idees i l'Associació d'Actors i Directors de Catalunya, mantenen un pols per definir el futur projecte de gestió de l'Escocesa. Fa 12 anys, un grup d'artistes, el que ara és l'Associació d'Idees, va ocupar l'antiga fàbrica tèxtil de l'Escocesa. En pocs mitjans van remodelar l'interior d'una de les naus i la van adaptar per instal·lar-hi petits estudis de creació. Finalment, l'any 2009, van signar un conveni amb l'Ajuntament per remodelar tot l'espai. En colaboración con el Ayuntamiento, desde el principio se concibe el proyecto de la Escocesa como un proyecto de artes visuales. El projecte preveu convertir les dues naus de l'Escocesa en un únic espai gestionat per una sola junta. Però aquesta situació va fer un gir sobtat al maig, quan l'Institut de Cultura de Barcelona va signar un nou conveni amb l'Associació d'Actors i Directors de Catalunya. El nou document cedeix al gremi teatral la nau 2 de la fàbrica. L'Associació d'Idees està molesta amb la decisió de l'Ajuntament perquè afirma que es va fer sense cap mena d'avís previ. A raíz de esta noticia estamos con muchísimas preguntas y reivindicando un proyecto que ya llevamos desde bastantes años y concretamente desde 2 años con la nueva Junta. Per la seva part, l'Associació d'Actors reclama un espai fix per crear i formar professionals del teatre i considera l'Escocesa una ubicació idònia. Nosaltres estem disposats a dialogar i fins i tot estem disposats a anar a un altre lloc si l'Ajuntament ens el facilita. Vull dir, no és que vulguem especialment l'Escocesa, és que l'Ajuntament ens el va ofertar i per tant ens va semblar bé, el vam anar a veure i ens va semblar bé. Ara serà el nou regidor de Cultura, Jaume Ciurana, qui haurà de fer de mediador entre les dues associacions.